Doncs jo estic molt content de ser d'Osona, d'haver crescut a Manlleu, de ser de Can Toni Gros, perquè, primer, perquè és la terra que m'ha vist créixer, però segon, perquè és una terra plena d'inspiració. O sigui, jo he crescut en els boscos del Coll Sa Cabra i això jo crec que és una cosa que portes dins sempre. Visquis on visquis, viatgis on viatgis, hi ha alguna cosa d'aquesta essència que la portes a tot arreu. Per això jo dic amb orgull de les entrevistes, allà on vagi, que sóc d'aquí, no? D'aquesta terra d'Osona. Jo crec que la identitat catalana a Osona és dels llocs on es viu més forta, no? De fet, quan vas pel món i dius, no, visc a Osona, no sé si coneixes Vic, diu, ah, sí, sí, allà, com al mig de Catalunya, no? No sé, potser és la boira, potser és que estem en una plana tancada, però és com que hasta amb l'accent a vegades es nota, no?, els d'aquí d'Osona, de la comarca, i sembla com aquest català com de poble, no?, com molt autèntic. I jo crec que això fa que aquí, a Osona, pues, aquesta identitat catalana, pues, es visqui molt. Hi ha coses aquí a la comarca que jo crec que són les que fan que la manera de viure aquí sigui especial, no? Sí, per una banda, aquesta vida de poble, que quan vas a comprar el pa ja et saluden, hola, Guillem, no sé què, i això costa molt trobar-ho fora d'aquí. Després, bueno, vivim en una comarca de tradició agrícola, diguéssim, i ramadera, i ens agrada molt menjar. Llavors, també el menjar jo crec que és una cosa que ens defineix molt, no? Els embotits, és molt típic, però realment és així. I llavors aquesta sensació com de família, no? Que a vegades ho notes amb l'accent, amb quan parles, que a vegades vas per allà i diuen, ah, ets de per allà, eh? Sí, sí, sí. Llavors, bueno, d'alguna manera fa que es creï aquest sentiment de pertenença i de familiaritat amb la gent de la comarca. Bueno, tots sabem que aquí a Osona hi ha un talent musical des de sempre i se n'ha parlat molt, però a vegades és veritat que surten sempre els noms dels més coneguts, però si obrim en el panorama que tenim, és impressionant la de propostes musicals que hi ha, la de coses que passen artísticament ja més enllà de la música. Hi ha centres culturals com a Cardan Cultura, Can Grau, a Roda de Ter. Ara hi haurà el Mercat de Música Viva de Vic, que també és un moment en què tant el sector musical com la comarca viu la música d'una manera molt especial. I jo crec que potenciar tot aquest ecosistema artístic i cultural que tenim a Osona és un dels punts forts que hi ha a la comarca i que encara s'haurien de potenciar més per poder com generar aquestes sinergies i donar vida artística i cultural a tot el moviment i propostes que hi ha a casa nostra.